Bona tarda i benvinguts al Notícies. La Generalitat ha afegit noves restriccions a les imposades les darreres setmanes. A partir d'avui es restringeix la mobilitat a tot el país. De fet, durant 15 dies no es podrà sortir a Catalunya i els caps de setmana, des de divendres a les 6 del matí fins al dilluns a la mateixa hora, no es podrà sortir del municipi. A més, però, la Generalitat també ha decretat la suspensió de l'oci infantil i de les classes presencials al batxillerat i la formació no professional. Continuen tancats bars i restaurants, continua el toc de queda i, com a novetat, es recomana restringir al màxim la mobilitat i, si s'escau, fer-ho només amb el grup de convivència i el grup bombolla més proper. No es poden fer reunions de més de 6 persones i està prohibit menjar i beure a l'espai públic, a excepció de les excursions escolars.